L'experiència de més de 40 anys en el món del moble ha permès a Vicent Soler Mobiliari desenvolupar un equip de professionals altament qualificats, preparats per buscar solucions òptimes pel seu espai. La nostra àmplia gamma de solucions mobiliàries ens ha permès treballar en l'àmbit públic desenvolupant projectes d'alt nivell professional i fer-ho de forma integral, de principi a final. El nostre equip comercial es traslladarà on calgui per tal d'atendre les seves necessitats i encaminar el projecte de cara a una solució òptima, feta a la seva mida. I el nostre servei tècnic donarà forma al disseny projectat, amb una ràpida i precisa execució del muntatge i amb una atenció personalitzada de manteniment i servei postvenda. Creiem en un treball en equip amb el client per entendre les seves necessitats i poder dissenyar una solució adaptada als usos del seu espai. Assessorament, disseny i muntatge, una fórmula integral per arribar a l'evolució de l'espai. Fem que casa seva sigui un espai agradable i acollidor per compartir amb els seus i gaudir dels millors moments. Adaptem l'espai per millorar la qualitat de vida, fent possible un tractament i una recuperació còmoda. Zones per créixer i jugar, per aprendre a compartir i a conviure, tot de forma sana i segura. Interiors i exteriors, pensats per relaxar-se i compartir una vetllada inoblidable, un bon àpat en harmonia. Instal·lacions pràctiques i multifuncionals, pensades per a convencions, presentacions i conferències. Espais nets i públics per moure's amb llibertat i civisme, compartint i respectant. Àmbits dissenyats per evolucionar professionalment, concentrar-se en la tasca diària, treballar en equip. Tot tipus de projectes desenvolupats per a destacats clients de l'àmbit públic. Vicent Soler Mobiliari, l'evolució de l'espai.